Hola, què tal? Molt bona tarda. La plataforma d'afectats per la hipoteca alerta d'un augment important d'ocupacions il·legals de pisos buits davant el desbordament dels serveis socials. Així s'ha denunciat en una nova assemblea multitudinària de la PAC de Terrassa, que torna a reprendre les seves reunions setmanals. Us en parlem de seguida, però abans altres notícies en titulars. Des d'avui, 30 persones contractades per Ecoequip reforcen la recollida de les fulles a la via pública. És una tasca que l'Ajuntament de Terrassa intensifica habitualment durant la tardor i l'hivern. El 2014 ha començat amb un nou impagament de la Generalitat a les farmàcies. El 5 de gener havien de cobrar els medicaments dispensats al novembre, una factura que puja a 108 milions i que no s'ha pagat. El Centre Cultural ha començat la programació de 2014 amb el Cor, Ballet i Orquestra de l'Exèrcit de Kiev. Es tracta d'un espectacle trepidant, avalat per l'èxit de les seves gires internacionals. Catalunya continua sent la comunitat autònoma amb més desnonaments diaris, uns 45. A Terrassa, la plataforma d'afectats per la hipoteca atén cada setmana entre 25 i 40 casos nous, molts dels quals, després de veure's vivint al carrer, acaben ocupant un pis buit. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha reprès aquest dimarts al vespre les seves multitudinàries assemblees setmanals al Centre Cívic Francesc Macià. Cada 7 dies l'entitat atén entre 25 i 40 nous afectats per desnonaments, a qui assessora, dona suport i esgota tots els recursos per trobar una solució a cada cas. La plataforma alerta d'un augment d'ocupacions il·legals de pisos buits davant el desbordament dels serveis socials i de la falta de respostes de l'administració a un problema que s'agreuja. Cada setmana tenim gent que ens ve dient-nos això, que estan actualment dormint al carrer, que estan amb nens en una furgoneta. Llavors nosaltres el que estem treballant doncs, és sempre esgotant totes les possibilitats, no? Ves a serveis socials, demana un habitatge, no sé quantos, si al final tu estàs dormint al carrer, hi ha molts pisos buits, doncs el que fem és, a través de la campanya de l'obra social, rellotgem a les famílies en aquests habitatges. Aquest mes la plataforma impulsa mocions a una 60ena d'ajuntaments catalans perquè apliquin la llei de l'habitatge i sancionin els bancs que tinguin pisos buits, tal i com Terrassa ha liderat a tot l'Estat. Ara haurem de veure si els bancs doncs són especials o no i quan els hi posen una multa la paguen, perquè si la llei diu que tenir un habitatge buit quan hi ha gent que es queda al carrer és antisocial, incompleix la funció social de l'habitatge, doncs s'ha de sancionar i si no, doncs la sanció el que busca és que els bancs canvien d'actitud. En els darrers 9 mesos a Catalunya hi ha hagut una mitjana de 45 desnonaments al dia. La comunitat d'Espanya és una amb Andalusia amb més execucions hipotecàries. Doncs precisament aquesta iniciativa pionera de l'Ajuntament de Terrassa de sancionar pisos buits, ara s'hi afegeix un altre municipi de la comarca, Castellar del Vallès. L'equip de govern encapçalat per Ignasi Jiménez ha decidit aplicar la llei catalana de dret a l'habitatge i obrir expedients no només a les entitats financeres, sinó també a promotors i immobiliàries que tenen un estoc excessiu de pisos buits. Amb la mesura s'instarà a aquestes entitats a reincorporar els habitatges en desús al mercat a un preu assequible. També els podran cedir a l'oficina local d'habitatge per a que els gestionin. La legislació preveu que per aquest concepte multes d'entre 5.000 i 900.000 euros. L'Ajuntament de Castellar destinarà els diners recaptats a incentivar polítiques d'habitatge. Tornem a Terrassa. L'Ajuntament reforça les tasques de recollida de fulles davant l'increment d'aquestes a la via pública. Aquest matí, 30 persones contractades per 6 mesos han començat a recollir fulles. Un cop acabin aquesta tasca, ajudaran a la neteja viària. Des d'aquest dimecres, 30 persones contractades per Ecoequip reforcen la recollida de les fulles dels arbres a la via pública. És una tasca que no es fa regularment, però que l'Ajuntament intensifica amb la caiguda de les fulles a la tardor i a l'hivern. Dividides en dos torns, aquestes persones han estat contractades per un període de 6 mesos i amb el finançament de la Generalitat. Les tasques de recollida de fulles ha començat aquest dimecres, l'endemà d'una primera jornada de formació. El treball dels 30 contractats serà supervisat per personal d'Ecoequip. Un cop acabi la campanya de recollida de fulles, aquestes persones es dedicaran a reforçar la neteja viària en altres tasques que només es fan ocasionalment.
Després de les festes nadalenques, el Consorci de Residus recorda la necessitat de reciclar i dona una sèrie de recomanacions per reutilitzar tot el que sigui possible i el que no, que es porti als punts habilitats o a la deixalleria municipal. Contenidors plens de papers i cartrons, ampolles i altres objectes. El període de les festes nadalenques està marcat, entre altres coses, per un increment de les deixalles. Un cop finalitzat el Nadal, el Consorci per a la Gestió de Residus vol recordar la necessitat de reciclar i de reutilitzar tot el que sigui possible i ha fet pública una llista de recomanacions. Així, per exemple, els papers i embolcalls dels regals es poden fer servir per embolicar altres paquets o fer ornaments, diuen. Si no es poden aprofitar, cal dipositar-los al contenidor corresponent. Els arbres de Nadal naturals cal portar-los als punts habilitats específicament o a la deixalleria municipal. També es recomana no deixar els arbres als contenidors perquè ocupen espai, dificulta la recollida i no se'n farà un bon tractament. Els envasos de vidre cal dipositar-los al contenidor verd. Molts residus que es generen durant les festes no es poden recollir adequadament als contenidors habituals de recollida selectiva. En aquests casos, el Consorci aconsella dirigir-se a la deixalleria municipal. La Generalitat ha tornat a incomplir el calendari de pagament a les farmàcies. El govern català ja deu 2 mesos i 226 milions d'euros als farmacèutics. A finals d'any, el govern va pagar 107 milions d'euros pendents del mes de setembre, però ja tornen a endarrerir-se amb la factura corresponent a l'octubre. El 2014 ha començat amb un nou impagament de la Generalitat a les farmàcies. L'administració ha tornat a incomplir el termini de pagaments que marca el concert signat entre el CatSalut i les farmàcies catalanes. Segons el calendari que va fer públic el govern, el 5 de gener els farmacèutics havien de cobrar les medicines dispensades al novembre, una factura que puja a 108 milions i que no s'ha pagat. Aquest deute s'ha de sumar als 118 milions que s'havien de pagar el 5 de desembre, corresponents a les receptes de l'octubre. Això vol dir que la Generalitat ja ha acumulat 2 mesos de retards i un deute de 226 milions amb les farmàcies, segons ha denunciat el sector. A finals del 2013, les farmàcies van arribar a acumular un deute històric de 4 mesos, 416 milions d'euros. La Generalitat es va comprometre a regularitzar els pagaments i el 20 de novembre els farmacèutics van cobrar amb 3 mesos de retard diversos pagaments pendents que sumaven 309 milions d'euros. Va quedar pendent el mes de setembre 107 milions d'euros que es van saldar el 31 de desembre. Les farmàcies catalanes van cobrar a través de la línia de pagament a proveïdors que va aprovar el govern espanyol. A Terrassa hi ha 20.000 diabètics, la meitat dels quals no ho saben. Són dades de l'Associació de Diabètics de Terrassa, que ha renovat la seva junta i vol atraure els més joves a l'entitat. La nova junta de l'Associació de Diabètics de Terrassa vol atraure la gent més jove a l'entitat perquè mantinguin els controls habituals de la malaltia i evitar així patologies més severes. En aquesta nova etapa, aquest mes de gener, es posa en marxa el programa Experiències. En petits grups de diferents tipus de diabètics, doncs els més joves en un grup, els adolescents en un altre, la gent més gran i gent tipus 2, doncs estaran cadascú en petits grups. Hi haurà un professional, un dietista o un infermer, i a partir de les experiències, de les inquietuds de cada persona, doncs explicaran els seus problemes, el dia a dia, per poder doncs, que sigui una malaltia, ja que és crònica, doncs una mica més lleugera, no? A Terrassa hi ha 20.000 diabètics, la meitat dels quals no ho saben. Per això l'associació impulsa diferents campanyes com les 500 medicions gratuïtes que van fer el passat 14 de novembre amb motiu del Dia Mundial contra la Diabetis. Terrassa acollirà el pròxim 1 de març un congrés amb més de 300 especialistes sobre les ferides del peu diabètic, una patologia que pot derivar en l'amputació de l'extremitat. L'Associació de Diabètics de Terrassa assessora i ofereix serveis i medicació més barata als seus 300 associats. Treballa perquè els afectats mantinguin la malaltia sota control i difonen hàbits saludables com una dieta equilibrada i l'exercici físic. Per això, és necessari que vostè...
La Federació Espanyola d'Hoquei Herba ha donat a conèixer el calendari de la segona fase de la divisió d'honor femenina, que no reprendrà fins al 2 de març. El Club Egara i l'Atlètic, que es troben en el grup 1 amb els altres 4 equips que lluitaran pel títol de la Lliga, debutaran a casa. Les del Pla del Bonaire contra el Júnior, mentre que les de Can Sales ho faran amb la Reial Societat. Recordem que en aquesta segona fase, on s'arrosseguen els punts de la primera, l'Egara l'iniciarà en la cinquena posició, mentre que l'Atlètic ho farà en l'últim lloc. En el grup 2, amb els equips implicats per mantenir la categoria, el Club Deportiu Terrassa jugarà la primera jornada a casa davant del San Pablo Valdeluz. El conjunt de les Pedritxes començarà la segona fase en quarta posició, en llocs de descens. I en hoquei patins femenins, nova derrota de l'Esfèric en el primer partit de l'any. Les terrassenques no van saber tancar el partit i van perdre contra el Girona per 2-4. L'equip de Guillem Pérez es troba a un punt dels llocs de descens. L'Esfèric no ha pogut començar l'any amb victòria en la represa de l'hoquei Lliga Femenina. Dissabte, en partit corresponent a la desena jornada, va perdre per 2-4 amb el Girona. La derrota deixa l'equip de Guillem Pérez a només un punt dels llocs de descens, tot i que té encara 2 partits pendents per disputar. L'Esfèric va fer una molt bona primera part i va tenir opcions d'endur-se el triomf, però no va estar encertat de cara a porteria. Laura Viella, en una gran acció personal, va avançar al Girona, però la resposta de les terrassenques va ser immediata. Marta Montpart, amb un gran xut des del mig de la pista, va tornar a l'equilibri en el marcador. El conjunt agarenc va poder marxar al descans amb avantatge, però Regina Flix no va poder superar la portera Virginia Díaz en una falta directa. L'inici de l'Esfèric en el segon temps va ser molt esperançador. Cèlia Roura va aprofitar un rebuig curt de la portera del Girona per fer el 2-1 en el minut 28. En la jugada següent, les locals van forçar un penal per ampliar les diferències, però Roura no va poder amb Díaz. I del possible 3-1 es va passar al 2-4, amb un parcial de 0-3 demolidor de les gironines. Carla Gri va aprofitar un rebuig en curt dins l'àrea per fer l'empat en el minut 32. 2 minuts més tard, Helena Ruiz va robar la bola i va fer el tercer. En el darrer minut, quan l'Esfèric estava bolcat a atac i sense portera, Viella va aprofitar un ràpid contracop per marcar a porteria buida. Hem tingut una molt bona primera part, que no hem aprofitat bé les ocasions que teníem, i ens hem anat a mitja part amb 1-1, que sabia poc, potser, i a la segona part hem començat bé, amb el 2-1, molt bé, i ens hem pensat que ja s'havia acabat el partit i allà, res, en 3 minuts ens han remuntat el partit i la veritat és que acabo descontent, sobretot amb mi, perquè crec que no he gestionat bé el partit. L'Esfèric afrontarà aquesta setmana una jornada clau de 6 punts. Divendres visita l'Igualada, equip que el precedeix a la classificació, mentre que dissabte rebrà l'últim classificat, el Travieses Gallec, en partit aplaçat de la 6a jornada. Bones notícies per a la natació egarenca. Àlvar Puig està totalment recuperat de la lesió que va patir a l'espatlla esquerra i que li va impedir disputar el Campionat d'Espanya i l'Europeu en piscina curta aquest passat mes de desembre. El terrassenc ha estat convocat per la Federació Espanyola per participar en les jornades de control i de seguiment que tindran lloc la setmana vinent. Del 15 al 17 al CAR de Sant Cugat, mentre que la segona part de l'estada consistirà en competir en el Campionat de Catalunya Absolut que organitza el Natació Terrassa del 17 al 19 de gener. Així doncs, la prova garenca comptarà amb la participació de la selecció espanyola absoluta al complet, encapçalant el cartell les principals figures de la natació espanyola com Mireia Belmonte, Melanie Costa o Erika Villaécija, entre d'altres. I un altre esportista de la nostra ciutat que s'incorpora a la selecció absoluta és Laura Gamell. La gimnasta terrassenca ha marxat aquest dimarts a Madrid, ja que ha estat convocada per la Federació Espanyola per concentrar-se amb l'equip absolut. Gamell s'entrenarà a partir d'aquest dimecres al Centre d'Alt Rendiment de Madrid, amb la vista posada en els pròxims Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Els reptes més immediats de la garenca, però, passant pel Campionat d'Europa d'aquest proper mes de maig a Bulgària i pel Mundial de l'octubre a la Xina. Gamell busca guanyar-se un lloc en l'equip absolut en el seu primer any com a sènior de cara a la cita olímpica.
La colla del drac Baluc vol renovar la seva bèstia de foc. L'actual drac està molt malmès i pesa massa, però i per això volen fer un de nou i necessiten 2.000 euros. Per això han demanat aportacions de particulars a través de la plataforma de micromecenatge Verkami. La colla del drac Baluc Estarot i Diables de Canaurell recorrerà Verkami per fer una rèplica exacta de la bèstia de foc per reduir el seu pes, ja que supera els 80 quilos. A més, la figura original, creada el 1993 pel geganter Toni Solans, està molt malmesa pel pas del temps i els accidents que ha anat patint al llarg dels anys. El projecte ja està en marxa i s'han recollit 325 euros en aportacions de particulars dels 2.000 que la colla demana a Verkami. Hi ha temps fins a finals de mes per participar en aquesta iniciativa de micromecenatge. Els treballs, però, estan pressupostats en 5.000 euros. Aquest és el cost de fer els motlles del drac original, unir-los, omplir-los amb fibra de vidre i, per últim, pintar la figura. El seu responsable és l'artista Jordi Grau. El finançament d'aquests diners es farà a partir de les aportacions de la colla i els seus membres, a més de l'Ajuntament de Terrassa, l'Associació de Veïns de Canaurell i la Subscripció Popular. Un cop acabat el projecte, la colla farà públic el cost final i les aportacions rebudes per cada línia de finançament. El nou drac Baluc es presentarà durant la Festa Major de Canaurell, el cap de setmana del 31 de maig i 1 de juny de 2014, quan s'escenificarà el relleu entre la figura antiga i la seva successora. El cor, ballet i orquestra de l'Exèrcit de Kiev han donat el tret de sortida a la programació del 2014 al Centre Cultural. Ha estat aquest dimarts amb més de 100 artistes a dalt de l'escenari. El Centre Cultural ha començat la programació d'aquest 2014 amb l'energia desbordant del cor, ballet i orquestra de l'Exèrcit de Kiev. Ha estat aquest dimarts 7 de gener quan més de 100 artistes han ofert a la cèntrica sala terrassenca un gran muntatge de cant, ball i música. El de l'Exèrcit de Kiev és un espectacle trepidant, amb una cadència que es va incrementant fins a omplir-ho tot de mil i un detalls de color i energia i que deixa l'espectador amb la sensació d'una experiència irrepetible. El cor, ballet i orquestra de l'Exèrcit de Kiev han arribat a Terrassa avalats per l'èxit de les seves gires internacionals. De fet, la combinació d'energia i harmonia d'aquest espectacle ha commogut més de 30 milions d'espectadors de totes les edats arreu del món. Del conjunt d'obres interpretades a l'escenari del Centre Cultural aquest dimarts a Terrassa, han destacat Kalinka, Més enllà del Danubi i Katiushka, entre d'altres danses i cançons tradicionals russes. L'Església de Santa Maria va acollir divendres un dels darrers concerts del cicle Nadal a la Seu. Sota el títol El cant de les dones en la Catalunya medieval, la soprano Maria Teresa Ver ha ofert un recorregut a través de la cançó i la dansa d'alguns dels diferents estadis assumits per la dona durant l'edat mitjana, com ara pitonissa, mística, bruixa o amant. Un homenatge a Ver ha estat acompanyada pels músics Santi Miron, Jordi Reguant i Àlex Guitart. Amb ells ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció i fins demà.